Les obres de remodelació de la plaça Catalunya de Torredembarra començaran dilluns vinent, 3 d'octubre, i s'allargaran durant 6 mesos. Així ho va explicar aquest dilluns l'Ajuntament Torrenc als veïns i comerciants de la zona en una reunió informativa. En aquesta es van donar tots els detalls del projecte que vol convertir la plaça en un espai de circulació de vehicles de plataforma única per donar prioritat als vianants i millorar-ne la mobilitat. També la creació d'un nou espai per a la ciutadania al mig de la plaça, incloent un petit escenari per poder fer activitats. De la mateixa manera, es van explicar les 4 fases de les que constarà el projecte d'obres, amb una atenció especial a facilitar la mobilitat als veïns i comerciants de la zona. Es farà per unes fases perquè els vianants puguin accedir a casa seva d'una manera fàcil i que l'afectació a la circulació rodada, en un principi hi ha un moviment que es podrà fer, però després quedarà tallat a les cantonades. També explicarem quins carrers i quines alternatives podrem establir perquè durant les obres els vehicles puguin fer les circumval·lacions que correspongui per salvar aquest punt que doncs, quedarà tallat.